si no s'accepta, es sortiria de la reunió. Bé, doncs benvinguts i benvingudes al 7è Breakfast and Learn de la xarxa TechSam. Estem molt contents de tenir el panell que tenim avui amb nosaltres. Els presentarem amb una miqueta més de detall a continuació, però avui en aquest Breakfast and Learn de la xarxa el que volem és posar de manifest aquestes col·laboracions que hi ha entre grups de recerca de la xarxa o altres grups clínics amb el sector privat. Principalment en aquest cas tenim el sector més emprenedor, amb startups, però també parlarem d'altres tipus de col·laboracions amb corporates o altres entitats del sector privat. Llavors, molt breument, tindrem 3 ponències. La primera estarà a càrrec de la Maite Garolera i l'Ignasi Capellà, que els veieu aquí. La segona estarà a càrrec d'Edgar Jorba i Daniel Toro. I la tercera estarà a càrrec d'Edu Soler. Llavors, ara farem una breu presentació dels Breakfast and Learn per encaixar tot això en l'ecosistema i seguirem amb les presentacions dels ponents. Llavors, compartiré pantalla. Aviam, aquí. Vale. A veure, modo presentació. Vale, perfecte. Vale, doncs, molts ens coneixeu i si no, molt breument, som a la xarxa TechSam de noves tecnologies en salut mental i aquesta xarxa va sorgir ja fa un parell d'anys, gairebé, tot i que operativa és des de gener del 2021 i està formada per grups de recerca en salut mental i noves tecnologies de diferents institucions del territori català. Llavors, entre elles tenim centres hospitalaris, centres de recerca i universitats i també fundacions. Llavors, per nosaltres, la col·laboració amb altres partners adherits, com en aquest cas el clúster de salut mental, el que ens permet és fer aquesta transferència de la recerca d'aquests grups cap a la societat, cap al sector privat, cap a l'administració o totes aquelles col·laboracions que puguin sorgir i que permetin que la recerca no es quedi només en les institucions, sinó que tingui una aplicació i una implicació en les persones afectades. Llavors, per això col·laborem també amb les associacions de persones afectades per entendre quines són les meves necessitats i poder trobar aquelles solucions en els grups o generar noves línies de recerca. Llavors, aquest projecte ha estat finançat amb fons FEDER a través de Gaur. I quines són les activitats? Què és el que fem i què és el que estem fent també avui aquí? La idea és generar tot aquest ecosistema que ajudi a que tota la recerca en salut mental i les noves tecnologies que es poden aplicar estigui relacionat i fent xarxa, d'aquí que intentem posar en contacte, ja sigui en els grups de la xarxa com grups de fora, amb tot l'ecosistema, des de l'ecosistema inversor, xarxes, startups, corporates i demés, per fer tot aquest engranatge. Per nosaltres també el que fem és identificar tecnologies dintre dels grups o l'expertise per intentar apropar-lo a les necessitats de les persones i també fent diferents esdeveniments de networking on intentem engegar, o sigui, ajudant els grups a que portin els seus projectes o es facin sinergies entre els grups o aquest any, per exemple, que farem networkings més oberts amb altres entitats que properament esperem que surtin. I què és el que fem directament dintre de la xarxa? Una de les activitats són programes on els grups poden aplicar perquè els ajudin al tema de propietat intel·lectual, model de negoci. Ja hem fet la primera edició i farem una segona ara en aquest primer semestre. I els Breakfast and Learn, com avui en dia, ja han fet fins ara 6 edicions en totes temàtiques interessants en tema de transferència i valorització. Llavors, des de propietat intel·lectual, models de negoci, des de la recerca cap a la innovació i l'emprenedoria, temes de gènere també molt importants per nosaltres, les col·laboracions i diferents tipus de projectes amb Acció i el clúster, entre d'altres que anirem fent.
I també qualsevol cosa, tenim la web, la Iris ha estat treballant molt dur per sortirà breument la segona web, i també en LinkedIn, o sigui, qualsevol cosa també, si hi ha alguna activitat que fos del vostre interès, o ens contacteu o a través de tot el tema de comunicació. I per nosaltres, tot el que dèiem, el tema de gènere és molt important, el portem de manera transversal, intentem enfocar en els grups de recerca i la recerca en si en què tingui aquesta perspectiva de gènere, tant en representació com l'enfoc del disseny, resultats i tot el cicle, diguem-ne, dels projectes de recerca, innovació i transferència, i la incorporació de les persones en totes les activitats i sinergies que hi hagi a la xarxa. I bé, ara ja passem he fet una breu presentació al principi, a presentar les 3 ponències que tenim aquí i que ens fa molta il·lusió. Primer començarem amb aquestes 3 ponències que hem parlat i després tindrem una estona per discussions que vagin sorgint. Llavors, comencem amb la primera ponència. En aquest cas anirà a càrrec de la doctora Maite Garolera. Ella és la investigadora principal d'un dels grups de la xarxa TechSun, és el Brain Cognition and Behavior del Consorci Sanitari de Terrassa. La Maite és doctora en psicologia i és, a més, especialista en psicologia clínica, específicament. Llavors, allà en el Consorci Sanitari, a Terrassa és responsable de la unitat de neuropsicologia i porta el grup de recerca en diversos projectes que ens comentaran. Entre ells el que té amb l'Ignasi. L'Ignasi Capellà, que també el tenim aquí, ell ve de la startup Brumix, si ho dic bé, que no sé si mai sempre em confong. Ell és llicenciat en Sociologia i té més de 15 anys d'experiència en el camp de la innovació, sobretot innovació social, però també en el màrqueting i desenvolupament de negoci internacional. És cofundador de Brumix i és responsable, en aquest cas, del desenvolupament de negoci i també ha treballat amb anterioritat i aquesta experiència que té en la Fundació Mobile World Capital, en l'oficina de la Índia d'Acció i també al DCB de Turisme i a l'Ajuntament de Sant Boi, o sigui que estem propers aquí en el territori. Llavors, ara deixem pas a que puguin fer aquesta presentació i després continuarem amb la resta de presentacions i ponències. Hola, bon dia. Si us sembla, Maite, si et sembla, començo jo, tal com havíem parlat. Primer de tot, moltes gràcies per convidar-nos a participar d'aquesta taula rodona. Comparteixo pantalla i us passo una breu presentació sobre qui som molt ràpidament, què fem i sobretot com hem començat a col·laborar amb un projecte molt potent amb l'equip de la Maite, el Consorci Sanitari de Terrassa i 2 institucions més, amb un projecte coordinat pel clúster de salut mental. Nosaltres som una companyia tecnològica dedicada a crear tecnologia immersiva per al sector de la salut i del benestar emocional. Us passo 30 segons d'un vídeo perquè ho enteneu. Nosaltres estem a la intersecció entre la realitat virtual i les experiències immersives i aquí podreu veure una mica millor què és el que fem. We create health-focused content that benefits patients diagnosed with Alzheimer's, dementia, and other intellectual disabilities by creating cognitive stimuli. Las terapias inmersivas de Brumix, la verdad que nos han resultado muy sorprendentes y creemos que han beneficiado tanto a trabajadores como a residentes. Nos quedamos todos parados con una persona que no hablaba y simplemente con entrar en este paisaje donde estaba rodeado de tortugas y medusas, empezó a hablar sin haber hecho nada más. O sea, fue impresionante. Torno a la presentació. Com suposo que ja heu vist, nosaltres creem experiències immersives en entorns reals, en espais, en habitacions, utilitzant un sistema propi que inclou un projector MK360, del qual hem patentat i estem desenvolupant, industrialitzant
i distribuint per tot el món. Tota la producció és catalana, es fa als afores de Barcelona, a Martorelles. Aquest projector, com veieu, té un element de disseny, és una de les parts, és la part important, però també és molt important tot el software que hem creat per fer que aquest projector sigui molt fàcil d'utilitzar, molt fàcil d'adaptar i molt fàcil de gestionar per qualsevol usuari, sense coneixements tècnics, a través d'una aplicació de mòbil. I també, molt important, tota la plataforma de continguts que contínuament anem desenvolupant i anem ampliant, molt basat en el feedback que ens donen els professionals i clients per per tancar el cercle i que aquesta experiència pugui donar resposta a les diferents necessitats que estem atacant. L'alternativa als nostres sistemes poden ser diverses. Per una banda, poden ser ulleres de realitat virtual, tot i que l'experiència és molt diferent, individual, etc. O, si no, experiències del que se'n diu videomapping o instal·lacions immersives de multiprojectors, que no té tot aquest component d'usabilitat, de facilitat i on la inversió és molt i molt més elevada. A nivell de projectes, en salut, nosaltres estem treballant 3 grans línies de projectes. Per una banda, tot el que és gestió emocional, millora del benestar emocional, reducció d'estrès, tant amb professionals sanitaris. Aquí hem pogut iniciar diversos projectes d'investigació amb l'Hospital d'Olot, amb l'Hospital Vall d'Hebron, ara amb un dels referents en mindfulness, un psiquiatre de la Universitat de Saragossa, el doctor García Campayo, com aquestes experiències augmentades, diguem, de mindfulness i de relaxament milloren tot això, la salut mental i el benestar de professionals, de pacients i també de població general. Per altra banda, tenim una línia de treball molt potent en temes d'atenció geriàtrica, atenció a la gent gran, sobretot en pacients amb Alzheimer, en principis de demència. Això va sortir d'un projecte d'investigació al Canadà l'any 2018, el qual ens va obrir les portes al sector i s'ha anat consolidant. I per altra banda, tenim tota una sèrie de projectes de neurorehabilitació, tant amb pacients que han patit malalties com ictus o traumatismes cranioencefàlics, com també amb trastorns com l'autisme, discapacitats psíquiques i demés, on la tecnologia també ajuda a crear tota una sèrie de teràpies i s'utilitza com una eina per millorar tota una sèrie d'aspectes d'aquestes teràpies. El projecte que hem començat amb la Maite, que ella us ho explicarà amb més profunditat, jo us faig un petit overview. És un projecte que hem aconseguit finançament a través del clúster de salut mental en una convocatòria finançada pel Ministeri d'Indústria, que es diu AEI, Ajuts AEI. Es tracta d'un estudi experimental per avaluar l'ús de noves tècniques d'estimulació sensorial, d'activitat física i d'estimulació cognitiva a través de la tecnologia immersiva. Busquem i treballem aquestes 3 grans àrees amb 3 tipus de perfils d'usuaris diferents. Som 3 institucions de l'àmbit de l'atenció sanitària i social. Cada una té un perfil d'usuaris diferents. El Consorci Sanitari de Terrassa tenen un perfil de pacients amb Covid persistent. També hi ha la Fundació Villablanca, que forma part d'un grup que es diu Grup Pere Mata, que treballen amb persones amb discapacitat psíquica. I després hi ha Esport 3, que forma part del grup Sintagmia, i ells treballen amb persones majors de 65 anys, amb centres de dia i de més. Cada un d'aquests 3 perfils, l'ENA és de 15, o sigui, 15 per 3, 45 usuaris diferents, i n'hi ha 15 més per 3 de grup control. I tot està fet amb un únic disseny conjunt, o sigui, a través de la tecnologia i molt amb el suport de l'equip de la Maite i especial menció en Josep Gómez, hem fet un disseny conjunt de 16 sessions de 45 minuts, 1 hora de duració, on es treballen aquests 3 grans aspectes, activitat física, benestar emocional i estimulació cognitiva, utilitzant aquestes eines per ampliar i per millorar aquestes sessions i
Tot es fa amb una avaluació conjunta a través d'una plataforma digital d'una altra empresa tecnològica, Qualut, on es van recollint les dades i es farà tota l'avaluació final. Abans de passar a reptes i conclusions, jo crec que passo la paraula a la Maite i després, si cas, compartim les lliçons apreses, les dificultats i tota aquesta sèrie d'aspectes. Moltes gràcies. Perfecte, Ignasi. Comparteixo, doncs, pantalla. Es veu bé? Doncs com deia l'Ignasi, nosaltres som un equip, ells són l'empresa i nosaltres som els clínics. El context que us he explicat és el context en el que ens trobem ara, és gràcies a una ajuda ens ha permès fer aquest desenvolupament i passo a explicar una mica en concret qui som nosaltres. Nosaltres som un grup de recerca a dins del Consorci Sanitari de Terrassa, que tenim dos focus, dues línies principals de recerca. Una és una part més neurobiològica, nosaltres som neuropsicòlegs i per tant ens interessa tot el que és l'estudi de la relació entre el cervell i la conducta i això ho fem amb diferents patologies, una d'elles és la Covid persistent i per això el target nostre és la Covid persistent i l'altre és tot el desenvolupament, contribuir al desenvolupament i a l'ús de la tecnologia per a les persones que tenen problemes cognitius, sobretot aquest és el nostre focus. Arrel i gràcies a aquest projecte hem fet una unió entre la tecnologia, que en aquest cas és la de Bromix, i el coneixement i les necessitats que tenim els clínics. Aquests és els equips que formem, com us comentava l'Ignasi, doncs evidentment hi ha l'empresa i després hi ha la gent d'Esport 3, que hi ha la Laura i el Jesús, que són el que us he explicat ells, persones que en aquest cas el seu objectiu són persones grans i el grup de Villablanca, que el seu objectiu són les persones de discapacitat i el Josep i jo, que som de l'equip del Consorci Sanitari de Terrassa. El que hem fet és construir a partir del programa que teníem, és a dir, a partir de la tecnologia que teníem, construir un programa que tingués uns punts en comú, malgrat la diversitat d'aquestes poblacions, però al mateix temps ens hem adaptat a cada una de les poblacions. Nosaltres, en aquest cas concret, estàvem focalitzats en Covid persistent. Com sabeu, la majoria de vosaltres, de tots els supervivents de la Covid, entre un 10 i un 15% tenen seqüeles que es mantenen al llarg del temps, més enllà de 3 mesos després que hagi desaparegut la infecció. I si oblideu les dades d'Omicron, és a dir, aquestes dades són prèvies a l'Omicron, es calcula que a Espanya hi ha 500.000 de persones afectades per aquests símptomes persistents. Dintre d'aquests símptomes persistents, el que és molt prevalent és que hi hagin problemes a nivell cognitiu. Quina és la població afectada? Sobretot són dones, entre 36 i 50 anys, i com us deia, un dels objectius principals és veure què és el que passa en la cognició, atès que és un dels problemes i una de les queixes més freqüents, i cada vegada hi ha una literatura més abundosa sobre aquesta relació entre cognició i símptomes de Covid persistent. Això és a dir, no he actualitzat fa un mes, per tant, un mes enrere i la literatura no va ser de créixer, hi havia gairebé 700 articles que parlaven de les troballes cognitives. I on són aquestes troballes? Problemes d'atenció, problemes de memòria, problemes d'organització, problemes per planificar-se, és a dir, el que anomenem la funció executiva, la memòria probablement com a conseqüència d'aquesta disfunció executiva, problemes de llenguatge, perquè hi ha molts pacients que presenten problemes de denominació i problemes atencionals. El nostre grup de recerca, juntament amb la Universitat de Barcelona i la Politècnica, hem aconseguit finançament per estudiar justament aquestes alteracions cognitives i com podem reflexar això en el funcionament cerebral i una sèrie de biomarcadors. I això ens ha portat a conèixer millor el perfil, aquests són ja resultats preliminars del nostre grup, i de plantejar-nos la necessitat important d'intervenir en aquesta població, atès que el sistema públic de salut no té la seva cartera de serveis en aquests moments la possibilitat d'oferir cap tipus de tractament. És per això que quan es va plantejar dintre de la beca, la qual al final ens han concedit, quina era la població target, nosaltres vam plantejar que la població diana fos les persones amb Covid persistent.
Què fem servir? Com deia l'Ignasi, aquesta tecnologia immersiva que ha demostrat amb els estudis preliminars que tenen ells que pot tenir un impacte tant a nivell cognitiu com a nivell de benestar emocional i, com us deia, ens focalitzem en aquesta població. Cada grup, és a dir, Villablanca, Consorci i Esport 3, cada grup té 15 pacients experimentals i 15 pacients controls, i nosaltres aquests pacients els hem repartit en sessions de 5 persones en cada un dels grups. Del grup experimental, us comento. Venen 2 dies a la setmana durant 8 setmanes, i aquest és el període de durada del tractament i de la intervenció que nosaltres fem. La intervenció té una durada entre 50 i 60 minuts i sempre està guiada per un professional, en el nostre cas és un neuropsicòleg. Els criteris d'inclusió en el cas del Consorci Sanitari de Terrassa són persones que tenen Covid persistent, que són més grans de 18 anys, que tenen queixa cognitiva i que, a més, tenen puntuacions elevades en depressió o ansietat amb una escala que mesurem i que accedeixen a participar en l'estudi, i no entren aquelles persones que prèviament ja tenien una clínica depressiva ansiosa o trastorns neurològics previs o que tinguin problemes motors per poder realitzar el programa d'intervenció que nosaltres fem. Els avaluem pre i post. Aquesta avaluació és consensuada i conjunta als 3 centres per poder comparar les mesures de resultat. Valorem la queixa, la cognició general, valorem l'atenció, la funció executiva, és a dir, hem triat uns instruments que ens permetés als 3 grups avaluar de la mateixa manera els pacients. Valorem també la salut mental i física, fem una mesura d'atenció plena, perquè una de les eines que utilitzem és el mindfulness, i, evidentment, una mesura de funcionalitat i de qualitat de vida. Mesurem també l'estil de vida i hem inclòs també una escala que teníem de contagiaments vitals i de solitud, perquè era una mesura que ens interessava veure si d'alguna manera podia tenir alguna relació. En què consisteix el programa? El programa és un paquet en el qual nosaltres el que abordem són 3 potes. Per una part, ja treballem tot el que és cognició, per l'altra part treballem activitat física i per l'altra part treballem benestar emocional. I què és el que fem servir? Fem servir exercicis cognitius que projectem a dins de les sessions, fem servir activitat física, que en aquest cas consisteix sobretot en fer servir uns pedals, steps i la pròpia cadira per aixecar-nos i baixar-nos, i fem servir el mindfulness. Aquesta és l'àrea que hem habilitat a l'hospital. Nosaltres, per poder fer aquesta projecció, necessitem que sigui com una caixa, que puguem... Hem habilitat una sala que aquesta part blanca que veieu aquí és tot oberta, es veu Torre Bonica, que és un paisatge molt xulo que hi ha des de l'hospital, l'hem hagut de tapar perquè pogués quedar la projecció en 3D. Aquest és el projector i aquestes són les 5 cadires que fem servir. Nosaltres fem de 4 a 5 un grup, de 5 a 6 un grup i de 6 a 7 l'altre grup. A veure si us puc passar aquesta. Com hem estructurat les sessions? Nosaltres hem visualitzat tots els vídeos dels que disposava Bromsix per poder projectar. Hem fet una selecció d'aquests vídeos i els hem classificat de tal manera que per cada una de les sessions hem triat uns vídeos en funció dels objectius que teníem. Nosaltres, totes les sessions que fem una benvinguda. Sempre hi ha una part que és mindfulness, que es combina amb activitat cognitiva, mindfulness que es combina amb activitat física i cognitiva, o mindfulness amb activitat física, depèn de les sessions. Hem anat repartint. No totes les sessions tenen les 3 activitats, sempre hi ha mindfulness, perquè l'objectiu sempre és focalitzar i poder posar l'estat, la ment en aquesta situació de focus, i anem alternant activitat física i activitat cognitiva en funció dels objectius que us deia que tenim en cada una de les sessions. I sempre acabem amb un feedback al finalitzar la sessió. Aquest és un exemple d'una sessió, de la primera sessió. Nosaltres portem 3 sessions. Avui serà la 4a sessió. Vam començar, és a dir, fa 15 dies. Aquesta va ser la primera sessió. Aquí vam explicar el que era, evidentment, el projecte, que ja el coneixíem, perquè tots havien firmat el consentiment informat. Vam fer una benvinguda explicant quines eren projeccions del material. Després vam fer ja una sessió de mindfulness,
de 10 minuts i amb això utilitzem totes les imatges que ens permeten realment anar seguint tot el que és la informació que et donem a través de la tècnica de mindfulness. Llavors vam fer una pràctica d'estimulació cognitiva. En aquest sentit, vam utilitzar un vídeo que tenen del Parc Güell, que et permet visualitzar i caminar entre la gent al mig del Parc Güell, seguint tot el recorregut. I aquí nosaltres, utilitzant un model que ja havíem fet servir en un projecte anterior que es deia Rememory, per intentar estimular el màxim de funcions cognitives, però sobretot treballant el que és el reaprenentatge de la informació, doncs treballàvem aspectes d'atenció selectiva, d'atenció sostinguda, inclús aspectes de cognició social i, evidentment, de memòria tant a curt termini, per treballar coses de working memory, com de llarg termini. En la següent sessió, que ja era una sessió que teníem més temps, perquè ja havíem fet les presentacions, vam fer el mateix i vam incloure també ja una activitat cognitiva, que en aquest cas era una activitat per treballar tot el que és l'atenció dividida, que després en cas puc explicar amb més deteniment, i vam incloure ja una activitat física, i en aquest cas, aprofitant els vídeos que ens submergeixen a dintre del Pedraforca, vam fer una activitat amb els pedals i amb els steps, que a més havíem consensuat ja prèviament amb les persones de fisioteràpia perquè poguéssim saber en els pacients que nosaltres teníem què és els nivells en els que havíem d'arribar. Aquesta és una de les sessions, és la primera sessió en la qual fèiem mindfulness, us ensenyo un dels vídeos, i aquest és un dels vídeos que vam fer servir a la segona sessió per fer tot aquest exercici d'estimulació cognitiva utilitzant això. És a dir, el vídeo va avançant, es va projectant, van endinsant-se i s'han d'anar fixant en diferents elements i anem repassant aquests elements i anem tirant endavant i enrere. A cada una de les sessions hem creat uns grups de WhatsApp, de tal manera que una part de tota l'activitat física la fem amb la música dels propis usuaris, que els demanem a ells que ens la facin arribar. I en aquestes sessions també a cada un dels usuaris els demanem que ens doni un feedback sobre la sessió. I això també ens permet anar treballant juntament amb l'empresa si hem de fer canvis amb el que nosaltres hem anat fent. Aquests són els resultats hiperpreliminars perquè només s'han valorat 2 sessions, però aquí, per exemple, els demanàvem si els havia agradat. Aquí és poc i aquí és molt. Podeu anar veient, aquí els dèiem si es havien divertit durant la sessió, si tenien la sensació que havien millorat cognitivament pel fet de fer la sessió, i aquí si tenien la sensació que havien millorat emocionalment. Jo crec que ara tenen poc valor perquè, ja us dic, només portem 2 sessions i per tant n'hem d'arribar a fer 16. I també els demanàvem si havien millorat físicament, si se sentien més alegres després de la sessió, si es fatigaven, perquè un aspecte molt important a la Covid persistent és la fatiga. I a més els demanem que ens diguin la seva percepció a nivell més qualitatiu. I aquí us he marcat un que deia, això era la primera sessió, que li havia agradat molt, l'altre que li havia agradat però per exemple, li havia costat molt focalitzar-se amb el mindfulness, i que és una mica el que hem anat recollint. Això ens serveix a nosaltres perquè sí que tenim un contacte molt directe amb l'Ignasi per poder anar modulant tot allò que estem fent. Avantatges que té tot això? Que té un gran avantatge que és que treballes amb un material que realment és molt ecològic, que et permet realment submergir-te en realitats molt pròximes a les teves, que el que estem fent ara amb aquesta població, nosaltres en concret amb Covid persistent, és escalable a altres poblacions amb característiques semblants, que a més el fet de fer-ho en poblacions tan diferents com és la població amb discapacitat o amb persones que no tenen simplement l'única variable que tenen és l'envelliment però que no hi ha cap alteració, ens permet veure que podem escalar a diferents nivells, que mentre estem treballant amb tot això el que estem fent és millorar cada dia més el programa d'intervenció i que això fortaleix evidentment la nostra col·laboració perquè hi hagi moltes col·laboracions de futur que esperem que així sigui. La idea és que nosaltres com a clínics tenim l'objectiu, en aquest cas, de millorar l'estat cognitiu i emocional d'aquesta població, que sense aquest tipus de tecnologies nosaltres sols això ho fem d'una altra manera, però aquí podem arribar d'una manera molt diferent i jo penso amb molta més potència i que estem a la vostra disposició per tot allò que vulgueu que us expliquem.
i deixo ja de compartir la pantalla. Moltes gràcies. Doncs, Ignasi, t'ha quedat una diapo. No sé si la vols posar o vols que la tractem després a la discussió, el que prefereixis. Jo crec que me la guardo per la discussió. Sí. Un as en la manga, perfecte. Vale, genial. Doncs passem a la... Moltes gràcies als dos, molt interessant, i jo tinc algunes qüestions ja al cap. Passem a la segona ponència. En aquest cas tenim l'Edgar Jorba d'Aimentia i el doctor Daniel Toro de l'Hospital Sant Joan de Déu. Llavors, a veure, permeteu-me que poso les fotos, a veure si es veu bé, però els teniu aquí també. Llavors, l'Edgar Jorba ens hem conegut en diverses ocasions, ara parlarem una mica. Ell és enginyer industrial i de telecomunicacions i és cofundador i CEO d'Aimentia, que és la startup que ens explicarà. Es tracta d'una plataforma basada en intel·ligència artificial, que ell explicarà amb més detall, i l'Edgar té experiència, en emprenedoria, però ha estat treballant també a institucions sanitàries, o sigui que coneix el món de la salut i de la salut mental amb molt detall. I l'acompanya el doctor Daniel Toro de l'Hospital Sant Joan de Déu d'Esplugues. Él es, paso al castellano, entiendo, el psicólogo infanto-juvenil. Él está trabajando en el hospital infantil desde el 2016, concretamente en el servicio de atención paliativa y paciente crónico complejo del mismo. Es coordinador del grupo de trabajo de atención psicológica, social y espiritual de la Sociedad Española de Cuidados Paliativos Pediátricos y es miembro de la Junta Directiva. Actualmente está realizando el doctorado en Psicología de Salud en la UAB y tiene experiencia previa como psicólogo infanto-juvenil, en psicólogo en cuidados paliativos de adultos y como enfermero en atención a la persona con enfermedad oncológica. Entonces les cedo la palabra. Moltes gràcies, Judit. Para que puedan compartir. Merci. Doncs comparteixo la pantalla. D'acord. Es veu, entenc, Sí, perfecte. Genial. Doncs d'inici a mi sempre m'agrada ficar una mica en context de la situació que estem vivint en salut mental, perquè són en gran part els motius del per què neix Aimentia. A partir d'aquesta crisi de salut invisible, que és la salut mental, on una de cada 4 persones té algun trastorn mental, això és més de 20 vegades la població espanyola. El 74% d'aquesta població no rep l'ajuda que necessita, el 50% rep diagnòstic erroni i aquells que estan en tractament, el 43-45% dels pacients acaben abandonant la teràpia sent la insatisfacció la causa líder d'aquest abandonament. És evident que amb la Covid això s'ha accelerat, aquesta tendència negativa en salut mental i sobretot la ideació suïcida ha incrementat en un 10% en els últims anys. Aquí a Espanya el 2020 va ser el rècord en suïcidis. Davant d'aquesta alta demanda, els professionals de la salut mental es troben amb eines de vegades antiquades i que no poden fer front a aquesta crisi. Alhora, també més del 40% d'aquests professionals de la salut mental reporten que tenen una a l'estrès i el sistema de salut públic també sabem que està saturat. De totes aquestes necessitats és on neix Aimentia, que és la multiplataforma, la clínica virtual que hem creat al Núvol, on donem aquestes eines modernes als psicòlegs i psiquiatres amb l'objectiu final molt clar, que és oferir aquests tractaments de salut mental, de qualitat, de precisió i sobretot a gran escala. Aquesta plataforma el que els ajuda als professionals és al llarg de totes les fases terapèutiques, des del cribatge, on tenim els chatbots, les eines d'avaluació a escales, és la part més exploratòria, passant per les eines d'intervenció clínica, on el terapeuta interactua més directament amb el pacient, amb jocs, amb activitats, amb recursos que pot accedir al seu pacient i després també rep recomanacions en temps reals sobre l'exploratòria d'aquesta sintomatologia per millorar sobretot la presa de decisions fins al punt del seguiment que també es personalitza i s'automatitza per reduir la càrrega de treball que té el professional i d'aquesta manera es facilita el rapport directe entre el pacient i metge i dedica el temps al que realment és important, que és aquestes sessions o aquesta interacció directa amb el seu pacient.
Aquestes eines estan connectades amb intel·ligència artificial dins de la plataforma i es mostra de forma global aquestes recomanacions sobre els símptomes a explorar i alertes que poden actuar ràpid en casos de risc. Sobretot perquè sota el nostre model hi ha un gran consens entre professionals i especialistes de la salut mental en què l'actual state of the art del model diagnòstic tradicional està arribant als seus límits d'utilitat clínica i investigació, ja que presenta una sèrie de problemes. Per exemple, els símptomes es classifiquen com a presents o absents, el que ens porta a una pèrdua d'informació sobre les dimensions de severitat i freqüència. Alguns dels pacients no queden classificats justament en cap d'aquestes categories, llavors cauen en les fronteres diagnòstiques. Per tant, es queden sense tractament i que presenten les mateixes dificultats que una persona que ja és diagnosticada. Doncs també existeix una alta comorbilitat entre aquests trastorns mentals, la qual cosa ens fa ja intuir que existeix una discriminació molt pobra entre les diferents categories i ens trobem, per tant, en aquesta alta disparitat en el diagnòstic fet entre els professionals, tot i que estem davant del mateix quadre clínic. Justament amb el model transdiagnòstic el que recol·lectem aquesta informació rellevant de l'entorn del pacient i tractem els símptomes com si fos un continu, capturant aquestes dimensions de severitat i freqüència per ser justament capaços d'oferir tractaments molt més propers a la realitat del pacient, a la realitat clínica i la disfuncionalitat d'aquesta simptomatologia. Tot això, tot això s'integra amb iMentiamin, que és un llenguatge de programació propietari que permet integrar ràpidament aquestes fonts de dades dispars. Justament millorem els resultats dels algoritmes abans que la IA ja detecti aquests canvis i la versatilitat de la plataforma ens permet adequar-nos als diferents escenaris que presenten els hospitals o els serveis d'especialistes, alhora que també ens permet integrar sistemes o nous mòduls que co-creem, com veurem a continuació, amb grups de recerca per facilitar l'arribada al pacient real. Alhora, amb tot això, amb aquest procés, podem validar tots els instruments amb els propis grups o partners que col·laboren. Si entrem una mica més en detall en com són aquestes col·laboracions, que hi ha de diferents tipus, les col·laboracions amb grups d'investigació han demostrat, sobretot en el nostre cas, que és una valuosa font d'innovació i testeig pels propis grups. De vegades reactivem o reciclem alguns projectes dels investigadors que han quedat en un calaix per donar-los una nova vida digital i moderna. Així es deu que molts cops els fons d'aquests projectes s'acaben i acaben en aquest calaix o acaben arxivats, que no disposen de suficients recursos ni tampoc la tecnologia per poder dur a terme aquestes accions o justament el que dèiem, que manca aquest poder tecnològic i, per exemple, en el nostre cas, que no tenen tampoc aquest accés a la data analytics, a la intel·ligència artificial, malgrat tenir un gran potencial clínic en molts dels casos. Doncs nosaltres els donem una nova oportunitat per tal de facilitar que aquesta ajuda arribi realment al pacient en un entorn modern, àgil i escalable. A iMentia col·laborem amb hospitals i grups de recerca per tal de superar aquests reptes principalment amb els objectius més definits de donar aquesta perpetuïtat a aquests projectes mitjançant el suport empresarial a equips clínics per fer-los sostenibles, proporcionar eines per ajudar a la recollida de dades i millorar els processos posteriors del tractament i anàlisi de dades i ajudar a posar de forma conjunta aquestes innovacions a un mercat que atén a les necessitats reals dels professionals de la salut mental, que això és molt important per nosaltres que pròpiament aquells que estan vivint el dia a dia puguin ser molt partícips de tot el que s'està creant a iMentia. Volem il·lustrar aquestes col·laboracions amb exemples reals. A iMentia tenim diversos projectes i som uns grans enamorats de seguir construint, com dèiem, aquesta nova era en salut mental amb els propis especialistes i els pacients. Per això aprofito l'oportunitat avui per convidar a tots aquells que considereu o voleu estudiar possibles sinergies a poder parlar, ja que si l'objectiu és millorar l'atenció en salut mental ens hi trobaran. I aprofito per introduir també en Daniel, que avui m'acompanya, que em fa especial il·lusió que m'acompanyi, per tal d'expressar justament una experiència conjunta que hem realitzat, que estem realitzant en col·laboració amb un grup excepcional de professionals a l'Hospital Sant Joan de Déu, en el Servei d'Infantojuvenil de Malaltia Greu Complexa i Atenció Pal·liativa, on donem suport i col·laborem a l'atenció dels nens i les seves famílies amb aquesta co-creació d'una eina que ell mateix us explicarà. Així que, Daniel, endavant. Molt bé, moltes gràcies. M'escolteu bé? Sí, perfecte. Vale, molt bé. Bueno, moltes gràcies, Edgar, per la presentació i pel suport que ens esteu donant fins ara.
Com ja s'ha explicat, treballo al Servei d'Atenció Pal·liativa i Pacient Crònic Complex de l'Hospital Sant Joan de Déu, on atenem a nens i adolescents i les seves famílies amb malalties limitants per la seva vida o amb malaltia crònica complexa que no es curaran però que les acompanyaran tota la vida. És a dir, que tenen necessitats pal·liatives, no? Tots aquests nens i les seves famílies. Nosaltres som un equip multidisciplinar amb pediatres, infermeres, treballadors socials i psicòlegs, i el nostre objectiu bàsicament és aliviar el patiment, no? d'aquests nens i famílies en tot aquest procés de malaltia de final de vida. Atenem més o menys l'any passat uns 330 nens o famílies. Com sabeu, a pediatria s'atén la família, és molt difícil separar, sobretot, no? En aquestes situacions. I van morir uns 60 nens, que portem nosaltres, això el 2021. Com a membre de l'equip, l'objectiu de tots és aliviar el patiment, com us ho he dit, però bàsicament com a psicòlegs fem avaluació, no? Una mica de diferenciar i ajudar els equips a diferenciar els processos més adaptatius de processos més patològics, per dir-ho d'alguna manera, en tot el que té a veure amb la sintomatologia psicològica, en temes de comunicació, no? Entre la família i entre els equips i les famílies i els nens, i també en tot el que té a veure de suport de l'equip, no? Perquè, com imagineu, és una feina molt impactant i també donem recolzament. I també el que sempre expliquem, no? Fem molta prevenció de salut mental, perquè sobretot per l'afrontament que fan aquests nens i les famílies durant tot el procés i pel dol, no? Sí que s'ha demostrat, no? Com a acompanyament disminueix el dol complicat en aquests pares, mares i germans. A nivell del que estem fent ara, no? Jo estic fent, com ha dit, no soc doctor, que ho ha dit diverses vegades, estic llegando a ello, fent el doctorat. El que hem fet una anàlisi previ de la situació en relació al patiment d'aquests nens i de l'avaluació, no? I el que sí que hem vist és, per una banda, i això té a veure amb la meva experiència també, que els nens volen, necessiten i poden parlar de com es senten i de la malaltia, del que s'hi passa durant aquest procés. És una cosa que normalment no passa, els professionals ens costa, no? En aquestes situacions poder apropar-nos a ells, que sí que n'hi ha eines que intenten mesurar això des d'una perspectiva més psicològica, però que està molt vinculat a recerca, no a assistència, no hi ha eines clíniques que ens ajudin a veure realment aquests processos més adaptatius i diferenciar-los de situacions en les que faci falta una intervenció més especialitzada, perquè això també, una mica perquè ho sapigueu, les famílies poden portar això el millor, ho poden portar bé. Sembla una mica raro, però les famílies amb tots els seus recursos i afrontament dintre del patiment que els hi pugui provocar poden viure el dia a dia i gaudir de la seva vida, és a dir, que no tots necessiten intervenció psicològica com a tal, però això s'ha de poder mesurar molt bé també i no tenim eines a la nostra cultura i que siguin aplicades, no? A la clínica. Llavors el que vam fer va ser uns focus grups amb adolescents i nens del nostre hospital que portem nosaltres, dels nostres pacients, que aquí a Mentia ens va ajudar en aquesta co-creació, no? D'una eina, i ens van dir que necessitaven que fossin, ens van dir que una mica que els havia provocat patiment, però a part d'això que havien de utilitzar eines properes i amb professionals de confiança, però que facin servir les tecnologies que ells estan acostumats, no? I amb tot això hem creat una eina que a Imentia ens ha ajudat a donar-li forma més, no? Està digitalitzat i que sigui com amable, no? Per ells, pels nens i adolescents. I hem fet una validació més del contingut d'aquesta eina, que ens van proposar alguns canvis a aquests nens i adolescents. I ara el que estem fent és validar psicomètricament, per una banda, l'eina
i per una altra ens està ajudant a descriure millor l'experiència de patiment d'aquests nens, perquè gravem les entrevistes i a la vegada fem un anàlisi qualitatiu de la seva experiència. Ara portem uns 30 nens i necessitem com uns 80, així que suposem que d'aquí a final d'any podem tenir l'eina validada. És això el que estem fent ara. Perspectiva de futur. Clar, això a mi em sembla superinteressant i a l'ECAR també, però clar, són projectes com petits, no? I que recursos i aconseguir recursos per poder desenvolupar això costa molt, no? Perquè si no t'inventes una cosa com molt gran, no? I més en hospitals com el nostre és difícil aconseguir així recursos específics. Però que la idea que tenim és, una vegada tenim aquesta eina, en tota la tecnologia que ja ha explicat l'Edgar, poder tenir fins i tot una visió i valoració més sistèmica, no? En la que incorporem també el patiment de les diferents famílies, no? De pares, mares, germans, que estem veient que té relació directa amb el patiment del nen i que gràcies doncs, a la intel·ligència artificial i tot això podem tenir com una foto més real, no? De cap a on hem d'anar i com hem de fer la intervenció. I a la vegada, no? I això hi ha moltes experiències, poder tenir una eina que sigui de suport real també pels nens i els adolescents, que puguin facilitar la comunicació amb els professionals, facilitar la comunicació entre iguals, que això és molt potent pel seu acompanyament, ja sigui de manera online o offline, no? Amb recursos i tot això. I l'altra cosa que no s'ha dit al principi, però nosaltres atenem els nens allà on sigui, és a dir, tenem a casa, a l'hospital, quan estan ingressats, a consulta externa, a l'escola. Llavors, poder disposar d'eines que ens acompanyin el nen allà on estiguin, no que normalment els recursos els fem servir segons on estiguin, no? Si està ingressat o si està a casa, sinó que sigui una eina que l'acompanyi, igual que ho fem nosaltres, doncs també ens dona molt sentit i segurament es pot ajudar molt, no? En aquesta intervenció. I també pel futur, doncs això, segurament poder extrapolar a d'altres nens amb d'altres malalties, perquè encara que al final de vida ens impacta molt, el que veiem, amb diferència segons edat, que té molt a veure amb el present, el seu patiment, no tant en aquesta projecció futura, això és molt més de l'adult, que ho podem extrapolar a malalties que provoquin patiment sense que comportin una mort, per exemple. I també un altre repte és integrar això en tot el tema dels sistemes d'informació dels hospitals i, és un altre mundito. I, ja això és l'experiència que tenim. Moltes gràcies. Gràcies, Daniel. Moltes gràcies, Edgar i Daniel. Jo, perdó, que ja t'he fet doctor, ho sento. Moltes gràcies i crec que ara just s'han parlat dos punts interessants que podem discutir a la taula rodona de després. Llavors passem a l'última ponència d'avui a càrrec d'Eduard Soler. Llavors, l'Edu també ens coneixem de diverses coses. Ell és graduat en farmàcia i màster en emprenedoria en salut i actualment coordina la unitat d'innovació de l'Institut Partaulí. Llavors, ha participat en la creació de diverses empreses de base tecnològica, en 3 projectes de compra pública i en múltiples projectes d'innovació de diferent caire i tots enfocats en l'àmbit de la salut. Llavors, cedeixo la paraula a l'Edu. Hola, moltes gràcies. Doncs vinga, a mi em toca l'últim, ja l'energia està més baixa, però a veure, intentaré ser breu. Ostres, ara no em deixa compartir l'F7. Era l'F7 per fer compartir? No. És que tinc el modo compartir. Un segon. La pantalla la vèiem, abans? Sí, però no em deixava compartir pantalla perquè tenia un... Tinc el bàner aquest aquí. Ara he aconseguit moure el bàner. Vale. Problemes del directe. Ja està. Doncs jo us parlaré del repte de la digitalització de la salut mental.
que avui estem tots parlant del mateix i nosaltres hem estat treballant al Parc Taulí. Jo represento la institució, el grup de recerca que estan al TechSam, una mica una visió més d'hospital. Llavors, aquí estem tots convençuts, però m'agrada contextualitzar el problema de que actualment estem veient la punta de l'iceberg, perquè hi ha un 25% d'increment de la prevalència de trastorns de salut mental després de la pandèmia. I com he dit, això és només la punta de l'iceberg del que vindrà. I això ho diu el CEO de la OMS, que ens fa una crida a estar més atent en tots els temes de salut mental i fins i tot fa una especial menció als països a fer una millor feina en donar suport a les seves poblacions. O sigui, fa realment increpa als països a fer una millor feina de la que s'està fent el director de l'OMS. En aquest sentit, per què és tan difícil la gestió de la salut mental? Primer, perquè és una malaltia crònica. Després, perquè és molt depenent del factor humà. O sigui, bàsicament, els psiquiatres i els psicòlegs són la base dels tractaments. Després, la gestió de la medicació és molt complicada perquè també tenim molts problemes d'adherències i problemes d'adherència, problemes d'efectes secundaris i problemes d'efectivitat. I per últim tenim un tema d'estigma i de desconnexió de la societat per part dels pacients que fa molt complicada i és un dels pilars per la seva recuperació. Llavors, la gestió de la salut mental, primer, és un repte, és una situació molt complicada, per tant, solucions fàcils no n'hi ha. Concretament, després del treball en el taulí, creiem que tenim 3 grans necessitats. Primer, tenim una necessitat de screening i d'autoscreening per salut mental. Tenim necessitats de buscar tractaments efectius amb menys medicament i tenim necessitats de monitoreig i d'educació de pacients. L'inversor Stephen Hayes, que és un inversor que només inverteix en salut mental, ha fet un estudi de quines són les startups o projectes que estan rebent finançament en salut mental i organitza d'aquesta forma i és interessant. Hi ha algunes empreses catalanes que estan aquí, però hi ha un gran pool d'empreses que estan en el món del digital therapeutics, teràpies que substitueixen medicaments o que acompanyen medicaments. Tenim un gran pool d'empreses que estan fent temes de wellness, meditation and sleep. Espero que d'aquí poc Brooms també estigui en aquest requadre. I també tenim telehealth, que també suposo que Aimentia també podria estar algun dia aquí en telehealth o ho podem discutir. Però al mercat ja comença a haver-hi moltes empreses que fan aquest tipus de serveis i que estan organitzades de diferents formes. Llavors, les empreses estan allà i nosaltres vam voler fer el nostre benchmarking espanyol, com si diguéssim, no? Què tenim nosaltres al nostre voltant? I vam organitzar una consulta al mercat on vam fer un primer mapa d'Espanya, qui està fent coses. Per una banda tenim empreses que estan fent projectes de salut mental i digital i les empreses d'avui estan aquí. I també tenim hospitals que estan fent proves de concepte, com les que estan plantejant els nostres companys i que normalment es queden només en proves de concepte, no aconsegueixen avançar més, però que justament serà la unió d'hospitals innovadors amb empreses que tenen productes el que acabarà fent productes escalables que vagin a ser adoptats de manera massiva en el sistema, que és el que nosaltres busquem. Nosaltres, per què estem fent tota aquesta feina de búsqueda d'empreses? Perquè nosaltres també hem tingut molts projectes de petites proves de concepte, hem fet temes de diagnòstic per models predictius, per salut mental d'adults, per risc suïcidi d'adults, hem fet projectes de promoció i prevenció per tema de salut mental en gent jove, hem fet projectes de recuperació post-UCI i per al síndrome PICS, hem fet temes d'autisme i hem fet temes de tractament de gestió de pacient bipolar, però tots, com tots sabem, tots es queden en petites proves de concepte que no acaben de sortir del nostre hospital. I llavors, el que hem après per aquest camí és que hi ha 4 elements que són superimportants, que en una capa de dalt tenim els sistemes d'informació,
tenim la salut mental es gestiona sobretot des de l'ECAP, que és el sistema de gestió d'informació per part dels professionals, i després tenim la història clínica compartida, l'Harmonized Healthcare Records, que és on el pacient pot accedir a veure els seus informes o també altres hospitals poden veure què se li ha fet. I després tenim, a peu de carrer, tenim els professionals sanitaris, psiquiatres i psicòlegs, majoritàriament, i tenim els pacients. I nosaltres el que volem fer, i el que vol fer tothom segurament, és posar la tecnologia digital al mig, no? I qualsevol tecnologia digital ha d'entendre que hi ha aquests 4 elements, i podríem discutir si hi ha alguns altres, però nosaltres veiem aquests 4 elements com els pilars si qualsevol projecte vol intentar treballar en la salut mental, s'ha de connectar de forma diferent i única amb cada un d'aquests stakeholders. Llavors, nosaltres què estem fent? Volem llançar una licitació innovadora que aconsegueixi fer screening, autoscreening, busquem tractaments efectius amb menys medicaments i busquem monitorització i educació dels pacients. Quin tipus de solució busquem? Busquem, per una banda, plataformes de seguiment remot dels pacients que siguin integrades amb HL7 i després busquem projectes validats científicament, que això costa bastant de trobar, projectes que siguin validats científicament que milloren la salut dels pacients amb problemes de salut mental. Això com ho farem? A través d'una compra pública innovadora i ara mateix estem en fase de benchmarking, o sigui que si algú ens vol ajudar a facilitar aquest benchmarking que estem fent de projectes hospitalaris o empreses que han fet les seves històries, per nosaltres és un punt de partida. I segona, com podem col·laborar quan obrim aquesta licitació innovadora participant en la licitació. I una mica aquesta presentació intenta tancar el cercle, de dir, moltes vegades estem fent projectes des de l'oferta, amb les startups, des de l'oferta, i aquí estem començant a fer un projecte al revés, des de la demanda, des de la compra de la solució per part de l'hospital. No construir un projecte des de busco un ajut i construeixo un petit prototip que quan se m'acabi l'ajut segurament no podrem seguir. Ara nosaltres estem intentant donar-li la volta i des del sistema de compres de l'hospital obrirem una licitació a través d'uns fons que ens arribaran, que aquesta és la gran clau, i a partir d'aquí busquem un projecte que realment sigui escalable i que sigui adoptat pel nostre hospital i pel sistema. I ja està. Molt curtet. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Edu. O sigui, aquesta ha acabat una mica això, al revés, no? O sigui, com es pot col·laborar, però ara des d'una necessitat concreta i la compra directa, que és cert que és una especificitat de certs hospitals, però que cada cop més anirà cap allà el model, segurament. Llavors, moltes gràcies a tots i totes les ponents. I llavors ara la idea era fer una miqueta de discussió i de preguntes per tal d'aixecar maneres de fer, com ho vau començar, quins avantatges, quins desavantatges, quines problemàtiques. Podem obrir els calaixos que vulgueu, també, o sigui, cap problema. I llavors, no sé si ja també obrim torn de paraules a tots i totes les assistents, o sigui que la idea és que sigui també dinàmica i fem aquestes preguntes. Comencem amb algunes preguntes que teníem plantejades en el xat. Ai, l'he obert i l'he tancat. Cert. A veure... Del Guillem Feixas, que està per aquí. És veritat, que ens comentava sobre la primera ponència que hem tingut en el tema de mindfulness que comentaven la Maite i l'Ignasi. Comentava el tema que molt interessant, està aquí el Guillem, tampoc vull llegir si estàs per aquí i treure't la paraula. Val, gràcies. Jo, com que heu dit que ho féssim pel xat i aquí tinc molt soroll, si vols acabar-ho llegint, no sé, com vulguis. Perfecte. Que li ha semblat tot molt interessant i llavors s'ha centrat en un dels projectes que havia comentat la Maite i comentava el tema aquest, que el mindfulness es feia en entorn grupal
o sigui, en petits grups d'activitat, com comentaves, amb les cadires que hi havia, però que entenia que havia de ser també en un grup reduït, que no es podia fer en un grup tan gran i que la idea sí que és un avantatge, donat que no se li dona a la persona unes ulleres, no el que ho he estat comentant, sinó que és en un entorn més real. I després també compartia l'experiència, que si després d'aquesta activitat grupal, si es pot compartir cadascú l'experiència personal després de l'activitat de mindfulness i si se'ls proposa fer alguna activitat extra a casa. Sí, en aquest cas concret, jo crec que l'avantatge que té aquesta realitat immersiva versus les ulleres és que tens grup. I això sí que tots sabem que tant en la rehabilitació cognitiva com qualsevol una intervenció multimodal, el peer-to-peer segur que explica un percentatge important de la variància respecte als grups que no ho fan, no? I per tant, jo crec que això és un avantatge. Llavors, un grup de 5 és una bona mesura, és una bona mida de grup. Quan la sala que ens van donar nosaltres són 5 també pels tamanys de les sales que podíem tenir, per tant, aquest número ens era perfecte. Llavors, sí que ens beneficiem de que siguin peers-to-peers. I no només ja per l'aprenentatge, sinó per la relació que s'estableix amb ells. I a més l'alimentem. I l'alimentem de moltes maneres. Per això hem creat aquests grups de WhatsApp, que vagi més enllà, perquè en realitat això són 60 minuts. És veritat que nosaltres ens han col·locat en una zona que estan com d'obres i s'han d'esperar tots junts, no poden entrar si no estan junts i no poden marxar si no estan junts. Cosa que també tenim uns moments en els quals hi ha una part informal que es produeix mentre s'esperen, però ho hem alimentat a través d'aquests grups, per això et dic, posen música personal que comparteixen, a més ho explicitem, i a més els enviem de regal cada setmana una píldora de mindfulness per fer a casa, diferent a el que hem fet. Per tant, el que deies tu, nosaltres, i a més lluitem molt perquè hi hagi una generalització. Expliquem que aquell entorn natural, que no hi ha només pel mindfulness, sinó sobretot per la part cognitiva, és el que volem que reprodueixin a l'exterior. Per tant, ens aprofitem del grup, ens aprofitem de l'avantatge que no hi ha cap molèstia a nivell d'ull, sinó que això passa a la sala. Utilitzem tot el coneixement que tenim sobre com generalitzar totes les pràctiques que utilitzem, és el coneixement que tenim en prèvia, i per això estem tan contents, perquè tenim la sensació que ens beneficiem a molts nivells. Per entorn natural, pel grup, pel que a més hem potenciat nosaltres de projectes anteriors que ja havíem fet, d'utilitzar la pròpia comunicació entre ells mateixos. Per tant, la pregunta de la teva resposta és sí, fem tot això. Crec que perfecte, pel que diu. El Guillem, moltes gràcies. Llavors, si algú vol fer una pregunta es poden fer pel xat mentre les ponències, però si algú vol fer una intervenció ara aquí, cap problema, només encén el micro i no crec que anirem tots a la vegada, o sigui que si no anem tirant amb altres preguntes. Llavors nosaltres havíem una miqueta amb la Iris plantejat algunes qüestions i amb la idea amb aquestes 3 ponències i la tipologia de col·laboració i sobretot el que deia l'Edu, que tot és amb el Digital Health, que està ara en auge. En aquest sentit, en aquestes col·laboracions o en aquestes necessitats trobades des de l'entorn clínic i que es poden suplir amb una entitat privada, en aquest cas una startup o d'altres, això és molt complicat, però repte. O sigui, quin és el major repte a l'hora d'encetar aquesta búsqueda, contacte, o sigui, quin és el pas més difícil que heu trobat en el cas de fer aquesta col·laboració? Suposo que cadascú tindrà la seva, però és com el que digues, ostres, doncs quan vam donar aquest pas ja tot va anar, entre cometes, rodat. Quin va ser aquest repte o aquest pas important? Això, qui vulgui. Si vols, Edgar, que volia... Jo vull fer un comentari perquè de vegades molts cops quan parlem amb els especialistes, quan parlem amb els investigadors, és molt fàcil. Vull dir, trobes molt fàcilment aquests punts de connexió, què és el que vols fer, com ho pots escalar, com fas aquest disseny. I de vegades on més obstacle et trobes és quan entres en aquestes gerències d'hospital o entres en aquestes parts no tan clíniques, no tan sanitàries, que sí que costa una mica més acabar d'aterrar a nivell formal aquesta col·laboració i a vegades poden haver
certes friccions, més que res, no per res en diferències del projecte, sinó per com està tipificat aquest tipus de contractes, o a vegades perquè no estan actualitzats o personalitzats per aquests casos, que a vegades són molt innovadors o d'una manera diferent al que estan acostumats, i això enralenteix molts cops els projectes. Llavors, el poder facilitar aquest punt és un dels grans reptes, per dir-ho d'alguna manera, com deies, Judit, que crec que és molt important intentar canalitzar-ho i fer-ho més fàcil. Crec que l'Eduard també ha donat una pinsejada de com poder-ho fer i és molt interessant com ho estan proposant des de part d'Obrir. Sí, per complementar-ho, jo crec que el factor limitant més important són els serveis informàtics, i quan parles això, l'Edgar, quan entres en gerència és perquè ràpidament estàs parlant ja d'informàtica, el clínic m'ho compra o et diu que li sembla estupendo, però després quan ho he d'integrar o quan ho he d'implementar s'han de començar a mobilitzar. O sigui, els hospitals són llocs on treballa moltíssima gent i els serveis informàtics estan farts de fer bolets. Ara ve els de Mentia, els hi faig una integració aquí, ara venen els de no sé què, els hi faig això. I el clínic a vegades està superconvençut, però igual que està superconvençut, al cap de 2 dies no ho està, o al cap de 2 dies se'n va a l'hospital del costat i es queda allà tota una integració, tot un software que no ha estat validat per la direcció, no ha estat en el pla institucional en l'estratègia institucional. Llavors, alinear l'estratègia institucional amb els que estan a primera línia és complicat, I una mica el sistema de compra pública innovadora intenta solucionar aquest problema perquè obliga l'hospital a posicionar-se. Obliga, ja no és des de la demanda de la gent de peu de carrer, sinó que la gent de peu de llit, sinó que ha d'haver-hi un compromís institucional de que es va fer allò i involucrar els sistemes de compra d'això. Per mi el factor limitant són els sistemes informàtics, a part del finançament per la startup, que també és un... Vull dir que l'hospital segueix treballant sense necessitat de diners, com si diguéssim, però l'empresa startup necessita facturar, Llavors, allà sempre hi ha un desbalanç que és també difícil de gestionar. Jo sí que voldria afegir una cosa, que jo crec que tots aquests passos que heu dit són certs, però encara hi ha un pas més enllà, que és l'administració. És a dir, el gran problema és que no tenim ben previst la compra de serveis, no sé que sigui la tradicional, i tot el que és la incorporació de la tecnologia dintre de la nostra cartera de serveis no s'ha resolt. I això jo crec que és el gran gap. És a dir, si això resolgués, probablement la comunicació amb la gerència seria molt més àgil i molt més fàcil, i també seria molt més fàcil pels clínics poder incorporar tota aquesta tecnologia al servei dels usuaris. Llavors jo crec que això és el gran buit que hi ha en aquests moments i que de moment sembla que amb la compra pública innovadora es podia resoldre d'alguna manera, però fins on jo sé, i segurament tu, Edu, saps molt més bé d'això, però les experiències anteriors que hi ha hagut tampoc s'han convertit en una compra de serveis dels projectes que havien entrat per compra pública innovadora, no? I tu com t'imagines la compra per serveis? O sigui, no sé, potser jo crec que estaves involucrada en una compra de material o compra... Però com t'imagines la compra dels serveis en els hospitals? De la cartera de la mateixa manera que pagues un servei en persones. És a dir, que realment entrés a la cartera, que tindràs aquestes aplicacions, que ho tindràs inclòs i que es pagarà per fer això. Jo crec que el problema és que això no s'ha plantejat mai com fas aquest pagament d'això. Per tant, per exemple, imagina't això que estem fent ara, demostrem eficàcia, que és la part que fem clínics juntament amb l'empresa. Creem evidència científica que això funciona bé. Imagina que arribem aquí, que és el procés que estem fent. Un cop això fos així, hauria de passar la guia de pràctica clínica, i la guia de pràctica clínica hauria de dir senyors, es poden beneficiar d'això i això es podria incorporar. Però si no està previst que això es pagui d'alguna manera, no puguem pagar a broms del servei ni els professionals que fem aquesta feina, perquè no se'ns allibera per poder fer això. Llavors, el com ho ha de fer l'administració, jo crec que ho ha de resoldre tal com fa qualsevol pública de serveis, però per què no passa això? Jo crec perquè hi ha un decalatge entre la necessitat, l'evolució del coneixement i la manera de comprar els productes.
i els serveis, en aquest cas. Sí, exacte. Jo ara estava pensant la diferència entre les eines digitals, com en el cas d'Imentia i en el teu cas, la compra pública amb empreses o empreses que hi puguin aplicar, i una altra que sigui una compra. Jo entenc que actualment el que es fa és la unitat o a través de projectes o la pròpia unitat que veu una necessitat, llavors fa la compra directament. Llavors, si es fa aquesta prescripció com els medicaments, a la llarga el que passa és que la tecnologia o aquestes noves tecnologies estan avançant molt més ràpid que tota aquesta administració que comentava la Maite. Llavors, aquí a veure com evoluciona. Hi ha algunes estratègies a nivell d'Alemanya que ho estan ja engegant, aquesta prescripció digital, però fins que arribi o s'aterri esperem que sí. Llavors, una altra pregunta... Ara TICSalut crec que ha tret com un programa d'homologació de projectes digital, d'apps, que seria com la primera llum, un cop els que estiguin homologats, el següent pas serà entrar a la cartera de serveis, no? La certificació. Això seria el seu... Ja forma part del grup d'experts que fa la part de continguts, l'homologació de continguts, i portem més de 4 anys fent això. Llavors, això seria el procés natural, és a dir, aquesta homologació que haurien de passar les empreses, que llavors això realment fossin aquests productes que hem homologat els que entressin directament a la cartera. Aquest pas entre això, la homologació i la compra, jo crec que s'està en procés i s'han fet molts intents. Per exemple, l'EMConnecta va ser un altre intent de TICSalut per poder fer això. Però jo insisteixo que mentre això no passi, no es converteixi en realitat, tenim un forat gros i per això ens passa el que ens passa, que fem projectes, fem evidència, deixem molts recursos tant l'empresa com els clínics i després no pot arribar a l'usuari. Clar, no hi ha res més frustrant des de l'entorn clínic que el fet que això no pugui arribar a l'usuari, que és la nostra realitat. Però jo crec que tens raó tu, que si realment TICSalut està fent un intent real, ho és homologat, dos és crear propostes com EMConnecta i, evidentment, en aquests moments amb l'Aquas, tot el que és la compra pública innovadora és un altre intent. Per tant, ens hi acostarem sí o sí. Estem atacant per diferents cantons. Exacte, acabarem saltant el camp perquè és una realitat i cau pel seu propi pes. I ara no recordo el país i no sé si era Alemanya i em sona que no sé si era Holanda o era Suïssa, però no ho sé segur, algú ja havia fet una compra directa de serveis. No recordo quin país era, perquè en un d'aquests grups que estic d'innovació algú ho va comentar. No sé si hi ha algú que tingui la informació més, perquè ja hi havia hagut una compra per part d'un govern directament d'aquesta manera, no? Però igualment, jo segueixo animant a la gent a fer projectes, Sí, jo també, evidentment. Que s'han de demanar projectes competitius, s'ha d'aconseguir finançament, s'ha de subcontractar les empreses per seguir generant evidència i per generar cultura del canvi en les organitzacions. Vull dir que és frustrant que no arribi el pacient, però també hi ha tot un avenç que no queda en va tot, no? I que ho hem de validar tot, és a dir, que no tot val i que és necessari que realment fem assajos clínics per demostrar l'evidència d'allò que provem, no? I jo crec que això és importantíssim. Vull dir que jo estic amb tu, i que la tecnologia hi és i serà i n'hi ha d'haver, però que aquest és el gap que jo crec que resoldrem, que segur que resoldrem. Mira, just ara la Laura Gugunyà ha contestat la pregunta. Això a Bèlgica sonava a mi. Sí, crec que és Bèlgica. Jo també, Laura, crec que és Bèlgica. Sí, que tens raó, que és Bèlgica. Doncs, està arribant, el que passa és que és lent, i el que deia l'Edu, no? O sigui, aquests projectes col·laboratius, a part de donar... O sigui, ajuden a fer la validació clínica, que realment l'ecosistema de startups el que necessita per tenir també inversió, moltes vegades el que els demanen els inversors, si m'equivoco em dieu, però és tenir una validació clínica. I això al final es fa a través de projectes competitius en institucions sanitàries i alhora la institució o el grup de recerca li permet això, engegar projectes que els hi pot fer aquesta validació interna de si aquella tecnologia li aniria bé per si quan arribi es pugui fer aquesta compra, aquesta prescripció, doncs realment es sigui amb tecnologies validades, amb evidència científica
i que realment el feedback que hi hagi de les persones ateses sigui beneficiós. En aquest sentit, en necessitats i validacions, jo volia preguntar al Daniel aquesta necessitat que ell comentava amb la seva unitat, teníeu aquesta necessitat i volíeu engegar aquesta tecnologia. Com vau trobar, diguem-ne, o com vau fer l'encaix amb Imentia de dir, ostres, doncs una necessitat que nosaltres volem engegar directament nosaltres ja existeix? O sigui, com vau trobar Imentia i aquesta col·laboració? Pues mira, podria dir moltes coses, però la realitat és que, bueno, per xarxes socials, el que teníem molt clar era que havíem de fer servir, no fer servir paper i que hauríem de fer servir la tecnologia i alguna plataforma per poder apropar-nos en el llenguatge que tenen aquests nens i adolescents. I és una cosa que ells mateixos ens van dir. Llavors, doncs mira, vaig posar a les xarxes a veure si algú ens ajudava i Edgar i Imentia ens han donat el recolzament i va ser, a part que encaixava molt bé amb el projecte, però va ser així que realment es van interessar d'altres que mai finalment van poder fer res, però amb Imentia sí que va encaixar i estem col·laborant així. Clar, en aquest sentit seria molt beneficiós tenir aquest mapeig que comentava l'Edu del sector, empreses que hi estan treballant. O sigui, la idea al final és no fer repetició ni duplicitat, sinó si, ostres, hi ha una empresa, una startup que ja està fent allò que necessitem, doncs la idea seria poder col·laborar o inclús entre dos startups. Ara, com comentava també en el projecte que tenen la Maite i l'Ignasi, hi ha altres empreses en el consorci i al final és una suma de col·laboracions, d'expertís, de mòduls generats que inclús podrien ser complementaris entre diferents startups per portar la mateixa intervenció. O sigui que al final conèixer l'ecosistema seria molt potent. Tenir aquest scouting que comentàvem, tot i que les xarxes socials és cert que són molt útils i efectives finalment en diverses col·laboracions. O espais com el clúster, no? Seria perfecte. El que passa que, i la Maite ho deia, i ella està molt ficada, suposo, però els clínics, anem sabent cada vegada més, igual que sabem d'altres qüestionaris per avaluar, sabem de medicaments, però necessitem com estar propers a això, que no siguin com molt diferenciats, sinó que realment cada vegada hi hagi més sinergies per poder fer servir tot això que està al nostre abast al final també, a l'abast dels pacients i de poder fer-ho servir al final. A mi m'agradaria també afegir que des de l'altra banda, des de la banda de l'empresa, també penso que hi ha aquesta necessitat d'unificar directoris, bases de dades, coneixement sobre grups de recerca, sobre hospitals que estan i unitats d'innovació que estan fent coses. Trobo que hi ha una dispersió molt gran, que moltes vegades quan comences no saps a qui has d'anar a picar a la porta. Ja et dic Salut, hi ha Clúster, hi ha la xarxa TechSam, cada hospital té la seva unitat d'innovació. Això és fantàstic, demostra que hi ha ebullició, però també demostra, o sembla, potser és una percepció meva, que tot i ser un país tan petit, és molt difícil navegar-hi, una mica, quan vols propulsar projectes. I molts cops acabes contactant amb tothom i pràcticament no fent res amb ningú, el qual també genera molta frustració i moltes vegades, quan pots, fent el salt a fora, a altres països, on això està molt més estructurat. Jo estic fart de parlar amb companyies una mica més avançades, potser que la nostra, que et diuen el que has de fer és saltar quan puguis, perquè aquí, entre tots els problemes de contractació que es comentaven abans i aquesta dispersió de coneixement que a vegades costa, doncs dius, mira, potser me'n vaig a un altre país on això està molt més avançat i ho tenen més clar i amb menys esforços podré aixecar més projectes.
L'altra derivada d'aquesta és com està el dia de finançament, no? Perquè també és un altre camp molt i molt difícil de navegar i les startups sabem aixecar tradicionalment el finançament més tradicional de business angels, d'inversors i tal, però de projectes públics d'innovació, de subvencions, etc. Això, bueno, hi ha qui en sap més i hi ha qui en sap menys, però és difícil, no? Als hospitals, a l'administració, hi ha equips propis que només es dediquen a això. Les empreses no els tenim. I seguidament, com es dona continuïtat, no? Una mica el que comentava la Maite, no? O l'Edu, que ara ho estan fent al revés, no? Molt bé, es fa un projecte, es troba evidència científica i això com s'escala, això com es porta a la cartera de serveis, quins passos s'han de donar. Clar, si la resposta és hem d'esperar 4 anys que t'ho validin, per la startup 4 anys és una vida, no? Clar, és un tema de tempos, no? Al final, o sigui, la startup, els temps que teniu són molt ràpids, han de ser molt ràpids, perquè si no, molt d'hora cauen, i en canvi en el tema clínic, és això. Aquesta era una altra qüestió, els tempos en un projecte, perquè moltes vegades l'empresa o la startup, la idea és poder començar el més aviat possible i després ens trobem internament amb tots els processos regulatoris, tot el tema ja sigui intern o ja sigui de validació, o ja sigui de seguretat o ja sigui de privacitat. Llavors, clar, encaixar això dintre d'un projecte, està més o menys clar què s'ha de fer, però sempre els tempos mai encaixen. I llavors la startup el que necessita és això, la rapidesa que ha de tenir per aconseguir finançament per sobreviure, bàsicament, parlant clar. Llavors això sí que potser, no sé, a altres països, ara el que comentaves a què feia referència de l'estructura, però és cert que hi ha un problema de timing en aquest sentit. Sí, per posar un exemple molt ràpid, realitat virtual fa molts i molts anys que s'està investigant, hi ha milions de publicacions. Ho vaig mirar l'altre dia al Google Scholar, hi ha 3 i pico milions de publicacions científiques, si vols, VR for Healthcare. Als Estats Units, la FDA ho ha aprovat ja com un tractament, un dels casos, per al dolor crònic, concretament dolor a l'esquena, no sé, i ja està aprovat per la FDA i entra en cartera de serveis i hi ha finançament, no? Aquesta és una mica la gran diferència, no? De dir, bueno, no sé, aquí quan arribarà això, no? Jo volia posar sobre la taula... No sé si podria... Digues tu, jo he parlat. Guillem. Va. Jo justament volia comentar en relació als tempos i a les intervencions validades una dificultat que no sé com es podria capejar, diríem, no? I és que, per exemple, en el nostre cas, nosaltres, jo soc Guillem Feixas, estic a la Universitat de Barcelona, hem creat una spin-off que és una plataforma digital que està orientada a assistir els psicoterapeutes a fer d'una forma més efectiva la seva psicoteràpia a través de l'estudi de la identitat, a partir d'una entrevista estructurada i d'una sortida en gràfics 3D navegables i realitat virtual, que és justament el que parlàvem, però és un ús de la realitat virtual molt diferent d'altres empreses que ja estan al mercat i que l'Eduard les ha esmentat. Ja parlarem, Eduard, per veure si també pots conèixer la nostra i la pots posar en el mapa, perquè és diferent de les tècniques de realitat virtual amb exposició. Bé, aleshores... Perdó? Bé, doncs el que deia és que un cop aquesta eina nosaltres ja la tenim al mercat, evidentment en l'àmbit privat, perquè en l'àmbit públic hi ha totes aquestes dificultats que esteu comentant, i la tenim validada per algunes aplicacions concretes, però li veiem possibilitats en altres aplicacions. Aleshores, en el moment en què hem d'obtenir evidència d'eficàcia en altres aplicacions possibles, per exemple, nosaltres tenim alguna evidència en depressió, però, per exemple, amb altres problemes, trastorns de personalitat, altres àmbits, també trastorns alimentaris, etc. S'està provant i veiem que hi ha eficàcia. El finançar la recerca quan el producte ja està marcat
recerca d'innovacions sobre el propi producte, em trobo com a investigador UB que molts dels ajuts que podria utilitzar no els puc utilitzar perquè el producte no està en una TRL2 o TRL3 i s'ha de portar al mercat, sinó que està ja al mercat. I són variacions sobre aquesta aplicació o noves aplicacions de la mateixa eina en diferents poblacions. Llavors, clar, com parlava abans l'Edu i també la Maite, deia nosaltres considerarem intervencions que ja tenen provada l'eficàcia. I per provar l'eficàcia, qui ens ajuda? Silenci. Aquí la resposta fàcil és capital privat. Capital privat, aixecar capital privat i fer validacions en els hospitals. Hi ha un gap, i no ets el primer que posa aquest problema sobre la taula. O sigui, hi ha molts diners a la part pública molt inicial i després hi ha un gap de quan ja constitueixes l'empresa, les empreses no tenen les subvencions que tenen els grups d'investigació per fer projectes, i les empreses es veuen obligats a fer capital privat. Hi ha alguns ajuts, però es poden dir són menys de 5 els ajuts que hi ha, i en el sector de la recerca, si no en tenim 100, no en tenim cap. Però sí, és fons privats, és aixecar diners privats i fer estudis d'eficàcia. Jo crec que en la recerca hi ha molts gaps, sí? Un és aquest que dieu ara, l'altre és que, per exemple, a l'EI aquesta que tenim nosaltres, el problema és que el finançament, per exemple, per nosaltres, com a grup de recerca, és un 50%. I això també són altres limitacions que se t'afegeixen quan fas aquests business i no entres a la recerca pròpiament vinculada al sector biomèdic, sinó que llavors aquí, quan entres en aquest altre tipus de recerca, tens problemes de finançar. Clar, nosaltres ens sostenim 100% pels fons que entren relacionats amb el projecte. I això són altres limitacions. Per tant, jo crec que a la recerca també s'han de fer molts canvis com perquè puguem trobar aquesta manera de finançar-nos. També és veritat que s'ha obert, probablement vinculats de forma directa o indirecta amb el Next Generation, una forquilla molt més gran de projectes i de possibilitats que hi ha hagut mai. I jo que en aquest cas he mostrat aquesta part de decepció que hi pot haver quan et passa això que no arribes directament a l'usuari, penso que és un moment boníssim pels clínics i per la recerca a l'hora d'acostar-nos a fer projectes novedosos en tecnologia. Penso que podem provar i demostrar que van bé coses que fins ara no havíem pensat ni per casualitat. Llavors, jo el que diria és no és un bon moment en què l'administració no ha resolt coses, no és un bon moment perquè hi ha una part perquè la recerca no acaba d'estar prou estructurada per cobrir-ho tot, però és un moment que hi ha molta oferta, més oferta que mai. Llavors, és una oportunitat per treballar-hi. Per exemple, jo crec que aquesta aliança que hem fet els de Broms i nosaltres, hem partit d'aquesta ajuda, però hem de seguir buscant ajudes per poder continuar, perquè això és una font de coneixement que tot l'expertís que hem après conjuntament no s'ha d'acabar aquí. Com ho podem resoldre? Nosaltres conjuntament a través de buscar finançament, sobretot públic, en el nostre cas, bàsicament. No sé si això acaba de donar més elements, però és una visió més del paisatge. Potser des de les entitats públiques és això, poder estar més atents a aquestes convocatòries público-privades per ajudar a que spin-offs o startups puguin fer aquestes validacions, el que atraurà més inversors privats, que comentava l'Edu, i que òbviament ajudaran en aquest gap que hi ha fins que hi ha els programes més europeus, de sortida al mercat, perquè el que comentava també la Raquel al xat, que és una llàstima perquè finalment tots aquests projectes que tenen resultats molt positius al final no es poden aplicar. Llavors, haurem de passar aquest moment de gap fins que estigui tot més estructurat. Llavors, només per acabar, que ja... Judit, em deixes fer una reflexió última? Només a veure si aconsegueixo plantejar-ho sense ofendre ningú. És només posar un punt de realisme d'on estem. A mi m'agrada comparar la indústria digital amb la indústria farmacèutica.
no? De dir, la indústria farmacèutica és una indústria supermadura, que són grans companyies amb grans equips que coneixen perfectament com funciona el sistema sanitari, tenen gent molt formada, mouen molts diners, i quan ho comparem amb la indústria digital de la salut, doncs veiem que les empreses són molt diferents. Són empreses petites, són empreses que pràcticament són grups d'enginyers que no tenen experiència, o sigui, no tenen ningú clínic a vegades en els seus equips, no han fet estudis mai i no coneixen com està organitzat el sector. Llavors, sí, el sistema és molt complicat, però és que el sector sanitari és molt complex, no? És un sector on es mouen molts diners i on hi ha una varietat de personatges, de decisors molt complicada. Llavors, jo crec que estem en una transició en què la indústria digital encara ha de créixer, ha de madurar en quant a grans proveïdors digitals que coneguin la indústria sanitària igual que la coneixen les farmacèutiques o la indústria del medical device. Llavors, ara estem en aquesta transició fins que potser d'aquí 5 anys o potser d'aquí ja tenim grans proveïdors tecnològics que poden fer-li la competència a Sanofi o potser que Sanofi realment ha obert una divisió digital que pot interlocutar d'una forma molt més ràpida i pot fer projectes molt més ràpids amb els hospitals per ser adoptats les tecnologies. No sé què Una opineu. pregunta, no té molts riscos això? De que només puguin al final ser les grans companyies digitals les que puguin fer tot això, perquè les startups no sé si tindran aquesta capacitat de poder fer això. Al final, la indústria farmacèutica s'ha acabat concentrant en uns grups molt grans, no? I jo veig aquest risc del que tu dius, ho veig lògic, sí? I competitiu, però ho veig arriscat. Però arriscat per què? Perquè desapareixeran, vull dir, perquè simplement seran les grans empreses i les petites no tindran capacitat de supervivència. No, però són absorbides, és com una selecció natural, no? O sigui, al final, les startups no poden fer l'escalabilitat del producte a tota... O sigui, és difícil per a una startup que es converteixi en el proveïdor, per exemple, espanyol oficial d'una cosa, d'una solució. Segurament serà fent un partner amb un gran gegant que ja té la xarxa organitzada que podrà realment accedir. Les startups sempre es quedaran en proves de concepte, en validacions, però créixer com una gran farmacèutica o com un gran, o com jo què sé, o com un TEDcast o com un T-Systems, que són grans proveïdors tecnològics, no aconseguirà mai estar allà. O com un Telefònica, no? O sigui, potser Telefònica segur que es posaran això d'aquí poc. No sé, també què opineu les startups, i ja ens estem fora de temps. Estic obrint un meló a un minut d'acabar d'això. Hauríem de muntar-ne un altre, jo crec. Tinc algunes coses en comú i també algunes divergències, però dona per una altra taula rodona. Sí, al final això també encaixa una miqueta amb el que comentava el Guillem, no? Que hi ha com un gap, la inversió privada, això fa diluir-se cada cop més la startup fins que al final, de manera natural, entenc, per desconeixement i no m'hi posiciono, la startup és una vida i després és absorbida per una entitat més gran i es pot començar una altra startup o no, o potser és molt top i acaba posicionant-se, però bueno, això sí que seria una altra taula de debat, potser. Jo sí que, si em permets fer un matís amb una cosa que s'ha comentat, que els inversors, això, com evoluciona una startup hi ha moltes maneres. Pot ser absorbit per una gran companyia, pot la startup créixer molt i acabar sortint a borsa i convertir-se en un unicorn, que això és el gran somni que persegueixen molts. I també es pot convertir en una empresa mitjana que se sustenta per als propis recursos, que personalment a mi és el desitjable i tant de bo puguem fer-ho ben aviat. Una cosa en quant als inversors, que per aquí s'ha comentat que els inversors valoren molt l'evidència científica. Depèn. No tots els inversors, sí molt inversors purament posats en biotecnologia, en medtech, aquests sí que ho valoren, però això és una petitíssima part del pool d'inversors, dels grans inversors que hi ha. N'hi ha molts
que també inverteixen en coses de salut, però no són focus en salut 100%, i aquests valoren més o menys l'evidència científica, sí. És condició sine qua non, ho és més que tinguis clients i que facturis. Saps què vull dir? Això és molt més important en general, no vull dir, però generalitzar una mica és molt més important que no tenir molts papers publicats. El que volen veure és que tens clients que confien en tu, que cada mes et paguen una factura i que això va creixent. Al final és el que miren. Sí, però són inversors que no estan en el món sanitari. O sigui, el món sanitari és que no funciona així. Són inversors digitals que tenen unes mètriques que segurament s'hauran d'aplicar en el sector sanitari, però que no són les mètriques que s'utilitzen a salut. Per això l'especialització del fons és superimportant. Edgar. Sí, anava a fer un comentari, que això també és un peix que es mossega la cua, no? Si en el principi les startups necessitem aquesta ajuda, aquesta embranzida per poder contactar amb grups de recerca, per poder fer aquestes primeres validacions, necessitem aquest capital. Llavors, és una mica el que comentava Ignasi, amb inversors que potser això ho tenen molt clar i a l'hora que et demanen, volem aquestes mètriques, ja t'estan qüestionant us falten aquests diners per fer aquestes mètriques. Llavors, és com un problema que toca en aquell moment pivotejar en aquesta mentalitat i potser buscar inversors que no siguin tant del sector, en aquest sentit, que faran la inversió en una fase posterior, en una fase on hi hagin aquestes mètriques, perquè si no passa el que passa a moltes startups, que es queden en aquesta idea, en aquesta no aconsegueixo el primer capital i ni tan sols tinc el contacte amb l'hospital. Jo crec que, per el que també deia la Judit, de tenir aquesta rapidesa, agilitat de demostrar i de continuar creixent com a startup, que són els tempos molt ràpids, cal que això sigui efectiu. Per això faria la diferència, que és cert que hi ha inversors especialitzats que tenen molt tipificat el que et demanaran, però normalment aquestes inversions són en etapes una mica més avançades o on ja hi ha aquesta validació, però clar, hi ha una part anterior que és o sobrevivim amb fons públics o busquem aquestes sinergies que demostrin molt ràpid aquesta validació, o hi ha padrins, que també hi ha molts projectes que venen amb padrins. Llavors, és aquest punt de dir, compte aquí que hi ha també un gap a nivell de supervivència de startups, que és el ball de la mort. 100% d'acord. En aquest sentit, comentant amb l'Iris, ella és la que lidera, la idea des de la xarxa TechSam és també, intentar fer a la web o a la newsletter, ja ho estem intentant fer, és veure quin tipus de finançament hi ha a cada una d'aquestes fases i, òbviament, hi haurà un gap. Però la idea també és una miqueta fer aquesta cadena de valor des de la recerca a la innovació fins a la transferència, intentar captar o ajudar a captar les maneres de finançament tant a grups de recerca, projectes clínics o startups i spin-offs, com comentava el Guillem. Llavors, per acabar ja, que ja anem tard, o sigui, ja no podem recuperar, una última qüestió i és, després de tot aquest meló que hem obert, la idea és les col·laboracions público-privades, més aviat les de recerca, un grup de recerca, com grups de recerca de la xarxa, com la Maite o el Guillem o el Diego Palau, en el cas del Taulí. O sigui, quin seria el vostre output d'aquestes col·laboracions, si a vosaltres us són beneficioses i si animeu a altres grups a fer-les? Ja ho hem estat dient, però... Jo diria 100% beneficioses i són un repte, una oportunitat. Clar, és el fet de barrejar-nos gent que ve de l'àmbit de la tecnologia i de l'empresa amb els clínics investigadors, jo crec que és un enriquiment a tots nivells. Per tant, per mi són 100% beneficioses. Jo animaria a la gent que realment potenciï aquestes possibilitats. Després d'aquí, l'altra part forma part del sistema que no forma part de la nostra voluntat. És a dir, hi han d'haver, evidentment, ajudes, aquestes ajudes han de ser suficients i, a més, hi ha d'haver una administració, atès que tenim una salut pública i universal, que aculli tot això que nosaltres generem. Però, com a clínica i com a investigadora, per mi és una necessitat clara fer aquestes aliances com la que hem fet en aquest cas i en altres casos, amb altres startups i amb altres empreses.
Jo la meva reflexió és que en el món de la salut, els que es dediquen més a tractar pacients, no només es tracta de... Jo no soc sanitari pur, però estic a peu. No només és tractar els pacients, sinó és millorar la salut, és millorar la manera en la que tractem, no? Que els sanitaris tenen aquesta vocació de no només fer el dia a dia, sinó intentar buscar els millors tractaments i intentar millorar dia a dia. Llavors, aquestes col·laboracions público-privades, tot i que tinguin moltes dificultats, tot i que el sistema no estigui ben organitzat, no? Pues és la forma de cercar noves formes per millorar l'atenció dels pacients, que és una de les obligacions de qualsevol professional que està a peu de llit. No quedar-se només amb el que ja té, amb el que ja l'han explicat, sinó buscar noves formes per fer-ho millor. Llavors animo a tots a que, tot i que el camí no sigui fàcil i tot i que no ens posin ABC, esto se hace así, i tot i que hi hagi moltes barreres, a seguir-ho intentant perquè forma part de la nostra feina, no? Estan les nostres obligacions com a professionals de la salut buscar noves formes i per tractar els pacients. Perfecte, moltes gràcies. Doncs justament això, de la necessitat, de la voluntat de millora, com comentava també abans el Daniel, ha sorgit aquesta col·laboració i que esperem que hi hagi moltes i esperem que en l'impàs d'aquestes col·laboracions no s'arregli tot el tema administratiu per poder que finalment siguin aquests projectes una realitat i que es puguin oferir a les persones ateses. Doncs tanquem, si us sembla bé. Moltíssimes gràcies a tots els ponents i les ponents i els assistents. Ha estat molt interessant, donaria peu per una taula molt més llarga en aquest sentit i esperem veure-us de nou i qualsevol cosa us enviarem la gravació de la presentació a tots el link que ens heu donat i esperem veure-us el mes que ve amb el següent Breakfast at Learn. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies. Adéu. Gràcies. Adéu. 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 I felicitats per l'organització, que déu-n'hi-do. 35 persones i 45 en alguns moments no està malament. Moltes gràcies. Moltes gràcies. No, molt bé, Judit i companyia, Iris. Gràcies. Gràcies. Moltes gràcies. Gràcies. Que vagi molt bé. Adéu. Adéu.